La primera cosa que voldria dir és què destacaries del paper que juguen les administracions en aquesta, en la llei de transparència? Bé, bon dia. Gràcies per la invitació de la Secretaria de Transparència i Govern Obert per fer o intentar portar aquí la veu dels petits municipis. Per tant, aquest és el nostre paper. Com ha dit el secretari, jo vinc de la Diputació de Tarragona, del Servei d'Assistència Municipal. La nostra tasca essencial és ajudar els ens petits, bàsicament fins a 20.000 habitants, a fer tot allò que les normatives van imposant en el món local. Està clar que la llei de transparència, i ara no seré gairement correcta, va venir per complicar-nos la vida en els ajuntaments petits. Per tant, quan va entrar la llei va ser com un mal de cap i ara ja teníem prou feina i ara això més. El paper de les diputacions i sobretot el paper de la xarxa de governs transparents ha estat essencial per intentar fer més digerible una llei que no estava pensada per al món local, perquè estava pensada per les administracions grans. El que ha dit una miqueta el conseller, comparava dues administracions, la de la Generalitat i la de l'Estat, però s'oblidava del món local, de la proximitat. I quan estem parlant del món local no estem parlant de les grans ciutats, sinó que estem parlant de que la majoria del territori de Catalunya, dels 941 municipis, la majoria són petits. En el cas de Tarragona, el nostre territori té 190 entitats locals, entre elles 186 municipis i 4 EMDs, mal, que estem en procés, i d'aquestes EMDs la majoria, el 86% dels municipis, per tant més de 100 municipis, són de menys de 1.000 habitants. Per tant, aquesta és una gran dificultat i per tant el paper de les diputacions era essencial. Nosaltres ja portem una trajectòria de més de 20 anys treballant, ajudant a que les administracions petites, aquest tipus de municipi estigui al loro igual com qualsevol. Si vingués la mar de dades, estaria al loro i veuria que municipis molt petits a la província de Tarragona, amb transparència, són 100%, és a dir, publiquen tot i més. És veritat que la part del dret d'accés a la informació pública, en el cas dels municipis petits, té un factor, que la proximitat els dona facilitat. És a dir, que els temes de corrupció en els municipis petits es veuen molt ràpidament. I sí que és veritat que hi ha elements que la llei no contempla i que encara hem d'anar millorant, que són els parents. Els parents no estan regulats a la llei de transparència i això és difícil de practicar, però els parents, tothom quan parla amb aneu a un poble, parleu amb la gent, és que aquest és parent de l'alcalde, aquell és parent del tinent d'alcalde, i això no es pot resoldre amb una llei, mal, i això ho hem de tenir molt clar. Però sí que hem ajudat a que els ajuntaments tinguin, per una primera cosa, el portal de transparència, que tinguin els continguts iguals a tots els ajuntaments. Per tant, a la gent que es dedica, als periodistes que es dediquen al tema de les dades, puguin accedir-hi amb el mateix contingut. Aquest factor d'harmonització ha estat essencial per la província de Tarragona, però també per la resta de Catalunya. En aquests moments, gràcies a les eines que ha facilitat l'AOC, gràcies al treball de la xarxa de governs transparents, el que aconseguim és que els ítems que tenim en el portal, els 130 ítems, és a dir, el portal de transparència s'han convertit en 130 espais diferents d'informació, tothom tingui, si fa o no fa, la mateixa informació. I això és una eina bàsica, perquè aquest dret a saber que tots volem sigui essencial. Això ha requerit una feina que nosaltres ja havíem començat a fer, que la xarxa de governs continua fent-la i que hem de continuar fent-la. Hem d'aconseguir que aquesta informació que es va fer en el seu moment es mantingui actualitzada, que continuïn tenint. Un dels reptes els hem tingut ara amb els canvis de les eleccions municipals. Aquest era un repte essencial i aquí ja estem treballant, estem fent per part de la Diputació una feina d'anar comprovant que, per exemple, l'organigrama de l'Ajuntament, ja que s'ha fet els plens d'organització i demés, ja estigui publicat amb les dades actualitzades. Si et sembla, el tema de reptes,
l'abordem una mica més endavant i de moment fem aquesta roda. I vull explicar una coseta. En el món local jo crec que les anècdotes són moltes, eh? I jo llançaré reptes aquí, com he llançat lo dels parents, llançaré un altre repte important, que és què fem amb protecció de dades i la llei de transparència. Aquest ha estat un dels grans mal de caps. En el món local, les retribucions, que és un tema fàcil, en una població d'un milió, és difícil que coneguis aquella persona a la que li estàs publicant el sou, en el món local és molt fàcil. Mal, publiquem les dades dels càrrecs i les propietats dels càrrecs, però les propietats a vegades tenen cotitulars. Mal, els cotitulars tenen l'obligació d'estar publicats en el portal de transparència. En un municipi de 350 habitants, el dret del ciutadà a conèixer les propietats que té l'alcalde és per tots reconegut, però el seu cònjuge, la seva parella, té aquesta mateixa obligació? Perquè, clar, jo publicaré que l'alcalde té el 50% d'un apartament a Salou. Val? Pel 50%, la del costat, eh? Hi havia un vídeo que ho parlava amb l'Elisabet, sap que és de la dona, o no? Per tant, amb el tema de retribucions de càrrecs electes, a mi sempre m'ha generat una certa preocupació en el cas del món local, perquè a més en els municipis petits la majoria no cobren, o si cobren, cobren sous molt baixos, i si cobren, cobren perquè hi ha una subvenció. Per tant, em genera uns certs dubtes d'aquest tema. Poso dubtes sobre la taula i després anirem parlant. El gran problema, la manca de recursos per fer front a tot el que significa el tema de la transparència i l'accés a la informació pública. Quant de personal treballa en un ajuntament de 300 habitants i de 400? Tindrem un agutzil, tindrem un auxiliar administratiu amb funcions d'administratiu i si tot i tenim sort i tenim recursos, podem tenir un secretari que habitualment no és habilitat i que representa que no té tots els coneixements que hauria de tenir sobre aquesta matèria. Tot això, més totes les obligacions que tenen els ajuntaments. Obrir tot el dret d'accés en genera una certa problemàtica. Ha estat necessari ajudar-los a fer. Des de la Diputació el que vam fer quan va entrar al portal de transparència és fer un projecte que era com a mínim que tots els ajuntaments de la província tinguessin els continguts del portal en funcionament. Per això la majoria els tenen actualitzats i per tant només els hi ha quedat la feina d'anar actualitzant. Però la manca de recursos per fer front a un dret d'accés és important. La segona cosa important, ha obert una caixa de Pandora al dret d'accés per part de l'oposició. L'oposició en un ajuntament, i l'Elisabet segurament en tindrà un munt de casos, que explicarà què passa amb els regidors. Els regidors poden accedir, ahir tenia una consulta, volen accedir a tots els decrets que s'han dictat des del mes de juliol fins al mes d'agost. Molt bé, tenen accés. Què diu la normativa bàsica? Relació sucinta. Mal? Tenim preparats els sistemes d'informació per donar-los accés a tots els continguts? Tenim preparats tots els sistemes adaptats a que no tinguin accés a aquelles dades personals que no poden accedir-hi? Això requereix un esforç de feina per part del personal de l'Ajuntament que ha d'anonimitzar, que li ha de facilitar i de més. Per tant, jo crec que hem fet una bona feina, però que encara ens queden tota una sèrie de detalls que entre tots hem d'ajudar.
hem de fer entendre als regidors que tenen accés a través de la seva funció de control en el seu accés als decrets que tenen a les seves mans en el moment del ple i que poden venir, poden consultar i se'ls pot facilitar l'accés. Una altra cosa és que no han de fer-ne fotocòpies o que no els han de publicar en el Facebook o que no ho han de fer servir en el seu WhatsApp. Aquestes coses les hem de tenir clares, perquè si no, el dret d'accés, quan s'amplia, hem d'anar amb compte, perquè estem vulnerant altres drets.